Un total de 133 municipis de la província de València podran implantar projectes de Smart City amb l'ajuda de la Diputació. El diputat d'Administració Electrònica i Innovació, Juan Ramón Atzuara, ha firmat la resolució que distribuirà 2,5 milions d'euros per a desenvolupar territoris intel·ligents. Els ajuntaments, mancomunitats i entitats locals menors han apostat majoritàriament per intervencions de gestió del trànsit, l'energia i l'aigua. Cada projecte rebrà un màxim de 20.000 euros per subvencionar el 80% de l'import.